A la meva escola estem preocupats per la crisi climàtica i hem decidit passar a l'acció. Sabies que reduint el nostre consum energètic podem contribuir a frenar el canvi climàtic? Una manera de fer-ho és apuntar-se al projecte 50-50 de la Diputació de Barcelona per estalviar energia a les escoles. I també als instituts. Amb aquest projecte aprendrem a estalviar energia i a cuidar el medi ambient. Per començar, alumnes, mestres, conserges i tècnics de l'Ajuntament crearem l'equip energètic. I dissenyarem un pla per estalviar energia. Perquè tot sigui més fàcil, durant el curs comptarem amb l'ajuda d'un educador ambiental que ens proposarà diferents jocs i activitats. I que ens ajudarà a calcular els estalvis aconseguits amb les accions del nostre pla. I a les escoles, l'Ajuntament ens retornarà el 50% dels diners estalviats. Interessant, oi? Participeu al 50-50. Demaneu-ho al vostre Ajuntament i ells es posaran en contacte amb la Diputació per començar el projecte. Programa 50-50. Tothom hi guanya.